Avui parlarem amb la Sílvia Orriols. És alcaldessa de Ripoll i també diputada i presidenta d'Aliança Catalana. Molt bona nit tingui, moltes gràcies per ser aquí. Bona nit, gràcies. La Sílvia Orriols, que té 40 anys, té 5 fills, en Guinadell, La Guinadell. Caral, Sí. Violant, Peronella i Fortià. Sí. Tots noms de reis catalans del passat. Vostè, que és diplomada de Biblioteconomia i Documentació per la Universitat de Vic, ha treballat com a administradora al sector privat i Aliança Catalana en aquests moments compta amb 2 diputats, però el Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO, n'hi donava 6, 7, 8 diputats, per tant, un gran augment. A què ho atribueix aquest fet d'aquesta pujada d'Aliança Catalana en pocs dies, perquè les eleccions van ser fa pocs dies? Bé, penso que l'altaveu que ens ha ofert el Parlament de Catalunya ens ha possibilitat arribar a molt més públic, en aquest cas, perquè com que hem set vetats reiteradament els mitjans de comunicació públics i privats d'aquest país, per tant hem set incapaços d'entrar a les llars catalanes prèviament als comicis, doncs ara sí que ens trobem amb aquest altaveu que no poden ignorar i per tant doncs, hem acabat arribant a tot el país i evidentment diem coses assenyades, diem coses que la majoria de gent pensem a dins les seves llars, tot i que sigui incorrectament polític parlar-ne, i per tant això té evidentment una requesta per part de la població. Però són d'extrema dreta perquè el que majoritàriament diu la gent, no els que preguntaven del CEO, però sí que hi ha gent que diu, vostès, li pregunto, són d'extrema dreta? Això és una llegenda urbana que a hores d'ara em penso que ja no es creu pràcticament ningú, no? És una etiqueta fàcil que ens ha posat l'oposició per evitar el debat amb nosaltres i per intentar doncs, aïllar-nos o impedir-nos que féssim irrupció a les institucions d'aquest país. Evidentment no es correspon amb la realitat. Però i de vegades voten amb Vox, voten temes conjuntament amb Vox en el Parlament de Catalunya i també amb la CUP, també és veritat. Sí, perquè nosaltres no tenim, en aquest sentit, no ostentem el sectarisme que tenen altres formacions polítiques. Nosaltres, si una proposta la considerem assenyada, la considerem beneficiosa pel conjunt de la ciutadania, ens és completament igual qui la plantegi, en aquest sentit, perquè nosaltres el que vetllem són els interessos i els drets dels ciutadans. Per tant, en aquest sentit, ens podem trobar votant favorablement a propostes dels comuns i a propostes del PP. És indiferent. Parlarem, doncs, amb la diputada, alcaldessa de Ripoll, Sílvia Orriols. Hem presentat ja a la Sílvia Orriols tota una novetat en quant a la puja aquesta d'escons. Clar, si vostè ara hi hagués eleccions i surt presidenta de la Generalitat, què faria? La primera cosa que faria, Sílvia Orriols, presidenta de la Generalitat, què faria? Perquè si va pujant, poder al final, suposo que estan en política per poder governar, cap i a la fi, no? Què faria? Evidentment, la primera cosa, què faria? Ens presentem a les eleccions per poder aplicar el nostre programa electoral i no el podem aplicar, evidentment, si no tenim una majoria que ens permeti fer-ho, més existint el cordó sanitari que se'ns està aplicant, no? Per tant, és difícil que sense guanyar per majoria arribéssim mai al govern de Catalunya, però en cas de que hi arribéssim, doncs evidentment desplegaríem el nostre programa electoral i hi hauria actuacions en tots els àmbits en què creiem que cal actuar de manera imminent per frenar el desgavell actual que pateix Catalunya. I en aquest sentit, batallaríem en termes de seguretat, perquè és una de les afectacions principals que ara mateix pateix aquest país, i evidentment no renunciem a la independència unilateral de Catalunya, que era un dels punts principals del nostre programa electoral i que en cas de guanyar a les urnes doncs ens consideraríem legitimats per tirar-ho endavant. Clar, creu, per exemple, que Carles Puigdemont, li pregunto, hauria de renunciar a l'amnistia i seguir lluitant, Carles Puigdemont, perquè és el cap visible, un d'ells, evidentment, no? Però el cap visible de l'amnistia, de la independència que es volia l'any 17, no? Creu que hauria de continuar lluitant encara? Jo Déu me'n guarda donar consells a ningú, però evidentment si ell continua creient en la independència unilateral de Catalunya, doncs evidentment considero que ha de continuar per aquesta via sense renunciar a aquests plantejaments, no? El que passa és que la seva situació és bastant difícil i dura en aquests moments i no sé fins a quin punt té marge de maniobra per continuar encapçalant cap projecte d'aquesta tipologia. A Ripoll, vostè és alcaldessa, no està en majoria absoluta, però sí que és alcaldessa, no? Ha aplicat tota una sèrie de qüestions, poder innovadores, no?
I li pregunto si totes aquestes aplicacions serien transportables a la resta del país, no? Per l'exemple que té en aquests moments de Ripoll. Evidentment, totes les polítiques que hem aplicat a nivell local, d'austeritat, de fiscalització del padró, de millores en la seguretat, d'inversió en seguretat, doncs evidentment les traslladaríem a nivell general de Catalunya, perquè és evident que les problemàtiques que afecten els ripollesos són també les problemàtiques que afecten a hores d'ara la majoria del país. Però és que hi ha moltes qüestions que en aquests moments estan damunt de la taula i que estem pendents, tots els catalans estem pendents de qüestions molt importants. Per exemple, l'ampliació de l'aeroport del Prat. És un tema al Parlament que se'n parla, no sé si cada setmana, però pràcticament cada setmana. Què faria vostè? Ampliaria l'aeroport del Prat? Bé, l'aeroport del Prat és una estructura d'estat, no?, d'aquest futur estat català, i per tant cal fer-hi inversions. En aquest sentit, considerem que hauria de continuar mantenint els vols internacionals i els vols intercontinentals, però sí que nosaltres advocaríem perquè la resta d'aeroports del Principat acollissin els vols d'àmbit del continent europeu, no? Diversificar una mica, perquè també considerem que aquesta centralització sempre en Barcelona acaba perjudicant el conjunt del país, i més a nivell turístic, que congestionem la ciutat de Barcelona amb turistes, però en canvi aquest turisme no acaba d'arribar arreu del país i per tant no acaba de beneficiar el conjunt de la nació, no? I aquí sí que miraríem de descentralitzar una mica i de també donar la seva importància a la resta d'aeroports. Sí, però què faria? Que els turistes que venen a Barcelona no vinguin? Com ho faria? Perquè hauria de venir-ne menys. Això no és que ho digui vostè, ho diu molta gent. Haurien de venir menys, però com s'ha de fer? Que no vinguin? No, jo crec que s'han de fer polítiques a nivell internacional per promoure altres zones del país, perquè tenim, evidentment, paisatges molt diversos a la nostra nació i que són perfectament capaços de captar també aquest turisme i, per tant, s'hauria de diversificar. A part que l'ampliació de l'aeroport jo crec que perjudicaria, s'ha de fer un estudi acurat perquè perjudicaria també altres nuclis urbans que ara mateix no es veuen influenciats pels vols i que, en canvi, rebrien també les conseqüències dels fimbrejos i dels sorolls d'aquests vols. Per tant, s'ha de valorar bé. Esclar, amb aquest tema de vostès, que van pujant escons, que van pujant vots, que van en augment, hi ha temes molt preocupants. Hi ha un problema, vostè el coneix com a persona que viu a les comarques gironines, hi ha un problema de llum. No sabem d'on treure exactament la llum per poder abastir tota la gent que viu a les comarques gironines. I algú diu, a la solució, el parc eòlic al Cap de Creus. Vostè hi està d'acord o no? Bé, l'Aliança Catalana en el tema de l'electricitat, i precisament perquè creiem en la independència també energètica, perquè si aspirem realment a ser un estat hem de garantir que l'endemà de proclamar la independència podrem abastir-nos, o si més no autoabastir-nos, en cas que ens fessin boicot la resta de països del voltant. Per tant, nosaltres considerem que sí que s'ha d'apostar per les energies renovables, però sense renunciar mai a l'energia nuclear, que és quelcom al que sembla que sí que han renunciat la resta de formacions polítiques. Nosaltres creiem que sí que aquest nom fa por perquè és impopular i moltes persones el vinculen amb desastres naturals tipus Txernòbil, però que evidentment la cosa ha evolucionat molt, per tant hi ha ara moltes mesures de seguretat i que permet obtenir una electricitat a uns preus molt baixos i segurament amb un impacte mediambiental menor que els parcs eòlics que se'ns estan proposant. Per tant, nosaltres apostaríem més per la base nuclear que no pas per aquests parcs eòlics. Per tant, no creu necessari fer aquest parc eòlic i, en canvi, augmentar centrals nuclears. Sí, nosaltres apostaríem, evidentment, per les energies renovables, però sense renunciar, com dic, a l'energia nuclear. És que crec que amb una cosa o altra no fem prou, Vull dir, hi ha d'haver una diversificació en aquest sentit del sector si volem realment garantir ser autosuficients en la generació d'electricitat i, a més, a uns preus assequibles per la gent. Però, esclar, les centrals nuclears són en aquests moments tota l'ecologia i està en contra de les centrals nuclears. Com dic, ha evolucionat molt el sector i no és cert que tots estiguin en contra, sí que s'han fet molts avenços en aquesta matèria i hi ha sistemes molt segurs i amb un impacte bastant reduït. Per tant, esperem que es continuï innovant, perquè evidentment segur que en pocs anys veurem encara moltes més novetats, però jo crec que s'ha d'apostar cap aquí. Escolti, però en el panorama polític o és independentista, o és d'extrema dreta, o és d'extrema esquerra, o és ecologista, o és nacionalista, o és espanyolista, o què és, no? I molta gent pot preguntar, i Sílvia
Oriols, Aliança Catalana, què és exactament? Nosaltres... Perquè em diu que ecològicament, per exemple, amb això coincidiria amb alguns partits polítics, no? I no precisament amb els comuns, no? Bé, nosaltres som nacionalistes catalans i sempre quan se m'ha preguntat si jo era de dretes o d'esquerres... Ja l'havia preguntat al principi, Sí, però li torno a preguntar. No em considero a nivell personal ni crec que a nivell de partit siguem ni de dretes ni d'esquerres tipològicament, sinó que apliquem en cada moment aquelles polítiques que pensem que són més beneficioses pel país i pels ciutadans. I aquí ens podem trobar que en determinades ocasions votem favorablement a polítiques que presumptament semblarien d'esquerres i a polítiques que presumptament queden enquadrades dins la dreta. És una mica pensar en clau catalana, amb seny i ordre, i en cada moment actuar segons el panorama o la necessitat del moment. I la veu la independència de Catalunya encara ara, després que el procés amb Salvador Illa ja l'ha descartat, com a president de la Generalitat ha descartat el procés, vostè encara la veu, la independència de Catalunya? Jo crec que encara hi ha una majoria del país que és independentista, que sí que és cert que s'ha desencisat, perquè evidentment se sent enganyada després de l'incompliment reiterat de promeses electorals, però penso que en qualsevol moment es pot tornar a engrescar si veu que hi ha un projecte sòlid que ofereix, a més, un model d'estat viable. Per tant, jo no renuncio a la independència i espero algun dia poder-la deixar en llegat als meus fills. Vostè em deia, diu, hi ha un cordó sanitari. És una paraula que és molt desagradable, perquè un cordó sanitari és una altra cosa, no? Sí, sí. Però, bueno, es pot entendre que políticament és un boicot, per entendre un boicot dels altres grups polítics. Com ho porten en aquests moments? Bé, no és el primer que en fan. De fet, ja me'n van fer un a l'Ajuntament de Ripoll a l'anterior mandat. No els hi va acabar de sortir bé, perquè vaig passar de ser la formació menys votada a ser la batllessa. Per tant, penso que els cordons sanitaris no funcionen, que la gent no els entén, perquè no s'entén que s'isolin determinades idees polítiques en comptes de confrontar-les, i per tant jo soc contrària als cordons sanitaris. A mi que me'ls apliquin no em fa res, perquè al contrari m'acaben beneficiant, no? Però sí que és cert que em molesta que no es debati amb mi, que no es contraargumentin les meves consideracions, que se'm ignori, que se'm veti als mitjans. Evidentment, crec que tothom, totes les idees que són legítimes, han de tenir les mateixes oportunitats, i més quan estem parlant de recursos públics. I en aquest sentit, que se'ns hagi vetat a mitjans públics del país que estan subvencionats amb els impostos de tots els ciutadans, dels que voten el PSOE, però també dels que voten Aliança Catalana, ho trobo un frau a la ciutadania. Vostè aquesta setmana va denunciar al Parlament de Catalunya que es havien gastat 100.000 euros. Això és veritat o no? Perquè, clar, això és perillós dir-ho, no? I de vegades hi ha una certa perillositat, no?, quan es diuen les coses i es diuen en seu parlamentària. Nosaltres, periodistes i la gent que ho transportem, de vegades ens sentim de l'alçada d'un campanar, no? Esclar, que van gastar 100.000 euros en cadires. Amb 100 cadires. El Parlament de Catalunya es va gastar 100.000 euros i això vostè ho pot comprovar-ho? Sí, evidentment hem vist la factura, tenim la factura, i es tracta d'una compra de 100 cadires a 1.000 euros per cadira. Jo ho trobo realment indignant. Vull dir, és que no entenc com es malgasten d'aquesta manera els fons públics quan hi ha tantes mancances a tots nivells. Ja, però, esclar, això, i me la crec, vostè diu, això és veritat, que això, i què poden fer vostès per evitar que es gastin aquests diners en el Parlament? Què poden fer? Bé, ara mateix, que som una força minoritària, la més minoritària dins l'arc parlamentari, simplement ens hem de limitar a fiscalitzar realment aquest pressupost i a denunciar tot allò que veiem que realment vulneri el seny i l'ordre. I en aquest cas és el que vam fer aquest dia aquí al Parlament, perquè la ciutadania sigui conscient de quina manera s'estan gestionant els seus recursos. Escolti, la immigració, ara sembla que, dic que sembla perquè no està encara clar, que pugui haver-hi aquest traspàs de la immigració, de les competències d'immigració a Catalunya, a la Generalitat de Catalunya. És un tema que fa molts anys que es demana, ha anat amunt i avall, i en aquests moments està a la vista i és possible que Catalunya pugui tenir el traspàs de la immigració. Això creu que es portarà millor? Bé, jo aspiro que Catalunya tingui absolutament totes les competències, perquè quan ets un estat, evidentment, les tens totes. Però dit això, em preocupa bastant que se'ns deleguin aquestes competències sent governats per formacions que són proimmigracionistes, perquè no sé fins a quin punt encara hi podrem perdre bous i esquelles. En aquest sentit, gairebé preferiria que s'esperessin a traspassar-les a que tingués el govern Aliança Catalana, perquè
no crec que variïn massa les polítiques que es facin ara des del PSOE de Madrid amb les que pugui fer el PSC aquí a Catalunya. Per tant, tindrem les competències, però per què? Per resoldre el problema o per continuar generant-lo? La immigració és un problema, perquè vostè diu per resoldre el problema. És un problema, la immigració. A Catalunya ara mateix és un problema perquè hem sobrepassat tots els límits. La immigració en si no és un problema, però en el percentatge i en els allaus que estem rebent, doncs, evidentment, esdevé un problema en tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit educatiu, a tots nivells. Però esclar, vostè, que és alcaldessa, un immigrant, si li faig definir què és un immigrant, suposo que serà complicat, però deixi preguntar-li, un immigrant de Badajoz, d'Extremadura, de Sevilla, que ve a Ripoll, és el mateix per vostè, que un immigrant que ve del Senegal, de Gàmbia, de Ghana, és el mateix? Jo parlant amb persones de Jaén que viuen, per exemple, a Ripoll, ells mateixos quan et parlen diuen jo també sóc immigrant, per tant ja es reconeixen que no han nascut aquí i que per tant han vingut de fora. Immigrant no és un mot despectiu, és un mot simplement que evidencia que hi ha hagut un viatge del lloc d'origen fins al lloc on ara es viu. El que passa és que, evidentment, no és el mateix un immigrant que comparteix els teus valors, que comparteix la teva visió del món, diguéssim, que un immigrant que procedeix d'altres continents i d'altres cultures, on la seva ètica i els seus valors disten molt dels teus o fins i tot són, en algunes ocasions, antagònics. Aquí sí que entrem en un xoc de civilitzacions. Els immigrants, n'hi ha molts que treballen i molts que fan molta feina i que fan bona feina, i que això ho hem vist, i a Ripoll imagino que vostè, no sé si en té contractat algun a l'Ajuntament de Ripoll, d'immigrant. Quan Hi ha algun immigrant? Quan vam entrar a l'Ajuntament ja hi havia treballadors d'origen immigrant, evidentment nosaltres els hem mantingut el lloc de treball perquè fan bé la seva tasca i perquè volem precisament això, que treballin, que s'esforcin, que es guanyin la vida i que prosperin i que tinguin també aquestes oportunitats. I jo crec que ningú discuteix o ningú qüestiona que puguin venir aquestes persones que realment han vingut a guanyar-se la vida, que realment s'adapten a la societat i que pretenen simplement ser un més del poble. Jo crec que el que estem qüestionant aquí és tot aquell volum d'immigrants, que és un percentatge altíssim, que no s'integra, que no s'adapta, que qüestiona les nostres lleis civils i els nostres valors, que pretén viure de subsidis a costa dels contribuents catalans i que, a més, es dedica a delinquir, a traficar o a fer altres fraus o altres astúcies aquí a casa nostra. Jo crec que és això el que estem qüestionant. N'ha fet fora amb algun d'immigrant del poble de Ripoll? Algun que li ha dit vostè fora? Jo no tinc competències en estrangeria ni en l'àmbit local, per tant no... Sí, però dins de l'àmbit local. Ja m'agradaria tenir aquesta competència, però evidentment no és una competència que jo tingui a l'Ajuntament de Ripoll i per tant no puc fer fora a ningú. Sí que he declarat persones no grates, per exemple els terroristes de l'atemptat del 17A. Això sí que tinc competències per fer-ho, vaig passar per ple i per unanimitat vam aprovar declarar-los persones no grates. Sí, però el tema de l'imant de Ripoll va quedar, no diré confús, però sí que el nom el porta i no sé si vostè fins a quin punt va seguir tot l'episodi de l'imant de Ripoll, no? Bé, em sembla que no s'ha fet una investigació a fons, ni s'han tampoc encausat tots els responsables i penso que no hi ha cap interès per part de l'estat espanyol d'arribar al fons de la qüestió i que s'hauria de continuar batallant per esbrinar realment fins a on va arribar aquesta xarxa que va acabar amb aquests atemptats a Barcelona. Per part meva, tot el suport als familiars que a dia d'avui continuen batallant per treure'n l'entrellat i perquè es faci justícia. Va crear temor dins de Ripoll tot el fet aquest de que l'imant de Ripoll hagués viscut en la mateixa ciutat. Això va crear algun temor i el crea encara en aquests moments o s'ha escampat i ja s'ha oblidat? Jo penso que encara a dia d'avui hi ha por perquè no saps qui tens de veí, arriba un punt que arribes a qüestionar-te, perquè, esclar, tothom els percebia com a persones mínimament integrades, com a mínim, i d'un dia per l'altre t'adones que quan t'hi creuaves a l'escala i li deies adéu-siau, poder estava pensant en matar-te. Per tant, això és una situació molt dura, molt traumàtica, que crec que costarà generacions de poder-se minimitzar, diguéssim, i jo crec que a dia d'avui encara hi ha por. Però en qualsevol cas el que segur que es va evidenciar és que hi havia una contracomunitat que vivia aliena a Ripoll. I és un dels problemes que també s'hi troben la majoria de pobles de Catalunya, aquests guetos, aquestes contracomunitats, aquestes societats paral·leles que en comptes d'interactuar, integrar-se i assimilar-se a, diguéssim, la població autòctona, viuen completament al marge sota les seves lleis i sota les seves creences. Però què feu per integrar en aquests immigrants? Què esteu fent per integrar en aquests immigrants?
els ensenyeu l'idioma, els ensenyeu com es viu en el Ripollès. Què feu exactament per integrar aquests immigrants? Bé, sí que es fan cursos de català a Ripoll i també arreu de Catalunya. No sé fins a quin punt l'administració té l'obligació d'integrar aquests immigrants, perquè sempre he pensat que en comptes de dedicar fons públics a aquesta integració, són ells els que haurien de mostrar interès per integrar-se. Jo, si me'n vaig a la Xina, dubto que el govern xinès faci mans i mànigues perquè jo esdevingui xinesa, sóc jo que m'hauré d'espavilar. Per tant, aquest paternalisme des de les institucions jo no el comparteixo. Crec que són ells els que s'han d'espavilar i s'han de motivar per integrar-se a la societat i que no és la societat la que ha d'abocar recursos públics per intentar integrar-los. I penso sincerament que bona part d'aquesta immigració no té cap interès a integrar-se, no ha vingut aquí a integrar-se ni a ser un més de la societat, sinó que ha vingut aquí a qüestionar-nos i a substituir-nos. En aquests moments tenim la política catalana molt pendent del futur, no? De la direcció, o com funcionarà la direcció d'Esquerra Republicana. Vostè va militar, no?, d'Esquerra Republicana, va ser d'Esquerra Republicana. Vaig ser de les joventuts d'Esquerra Republicana. Va ser d'Esquerra Republicana. Sí, tinc el carnet encara. També ho era en Pere Aragonès, no? I encara té el carnet, no? Sí, encara tinc el carnet. Què en pensa de tot això? Bé, penso que Esquerra és una multinacional en fallida, ha perdut completament els papers a nivell ideològic i a nivell nacional i ara mateix simplement defensa interessos partidistes i interessos econòmics. Penso que fa molts anys que ha deixat de defensar els interessos dels catalans i de Catalunya. I independentment del candidat que guanyi aquestes eleccions internes, no penso que hi pugui haver cap canvi en aquest sentit. I de Junts per Catalunya què en pensa? Perquè també és un partit independentista. I pel que em diu, que no m'ho ha dit encara, no m'ha dit encara si era de dretes, d'esquerres, d'independentista, no m'ho ha acabat de dir, però què en pensa de Junts per Catalunya? Independentista ara mateix a l'arc parlamentari considero que només hi ha Aliança Catalana, la resta de partits... 2 diputats només, de 135, 2 diputats. Però per alguna cosa es comença, ja anirem avançant. La resta bàsicament són processistes, és a dir, es van fer independentistes perquè el carrer els hi reclamava. Nosaltres aquí hem vingut a fer l'acció inversa, és a dir, nosaltres som independentistes i pretenem arrossegar el poble cap a aquesta idea, però en qualsevol cas ells el que practiquen ara mateix és subordinació a l'estat espanyol i ho hem vist investint el PSOE a Madrid i ho hem vist investint el PSC, en aquest cas a Catalunya. Per mi tots aquests partits tradicionals estan corromputs, han perdut completament aquella innocència de defensar uns ideals o unes creences i ara mateix el que estan defensant són interessos de partit, són dietes, són càrrecs, són poltrones, com mantenir aquesta xarxa clientelar que han anat creant durant dècades al seu voltant. Sí, però fixi's que les principals institucions en aquests moments, la Generalitat, la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona i molts altres ajuntaments estan en mans d'un partit polític i d'altres estan en coalició, com pot ser vostès. Vostès no estan en coalició, però estan en absoluta minoria. Com es governa millor una cosa amb l'altra? Perquè vostè té dificultats per governar en minoria com està governant en aquests moments, i amb aquest cordó, insisteixo, no m'agrada dir la paraula, amb aquest cordó sanitari que diuen que tenen. Evidentment no és còmode governar en minoria, hi ha moltes propostes que no les podem tirar endavant, però el que no podem fer és renunciar als nostres eixos ideològics o als nostres eixos nacionals per tal d'aprovar pressupostos. Nosaltres això no hi estem disposats. Ja entenem que és molt més problemàtic el que estem fent nosaltres a Ripoll, perquè intentar governar amb minories, amb un pressupost prorrogat, és realment molt complicat i seria molt còmode per nosaltres pactar 4 coses amb cada partit i que ens aprovessin el pressupost. Però si pactar amb els altres partits suposa renunciar a allò que nosaltres duíem al programa electoral i pel qual la gent ens va votar, considerem que estem creant una deslleialtat envers els nostres votants i no hi estem disposats. Nosaltres ens mantim fidels al nostre programa electoral i a partir d'aquí sortegem tots els entrebancs que ens van sortint. Em deia, Sílvia Orriols, ho hem de deixar-ho ja, em deia que el Parlament gasta molts diners i que està gastant molts i molts diners i tal. En aquests moments han fet un arbre, han fet un pessebre, també hi ha un pessebre sense caganer. Ara li ensenyaré quin caganer. Ja li regalaré perquè tinc entès que amb menys de 40 euros es pot fer un regalo a la gent que esteu a la funció pública o que esteu a diputats, per tant no els valen. És un caganer pensat a Girona i fet a la Xina. Però en el Parlament no hi ha caganer. No hi ha caganer en el pessebre, és en un altre lloc. Penso, doncs, això, i com vostè diu, no, és que es gasten molts i molts diners, doncs em deixi que li regali aquest caganer, que a més té una màgia especial, perquè, miri, fixi's,
fixi's què fa, La tombarella. Don voltes i tot, Molt bé, Per tant, moltíssimes li gràcies. desitjo molt bones festes i moltes gràcies per haver vingut i salut. Molt El bé. Parlament, Bon Nadal. com dèiem, que prepara els Nadals, el tió, el caganer, l'arbre, també el pessebre. El Parlament ha quedat decorat per les festes de fi d'any. Bona nit, fins la setmana vinent. Adéu-siau, gràcies. See